Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem, tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu. Què tal, com esteu? Benvinguts un divendres més a la banqueta d'Olot Televisió. La Unió Esportiva Olot deixa escapar el somni de la Copa Catalunya en una final espectacular a l'estadi municipal. Les millors imatges d'un vespre històric. Que arrenqui la banqueta, som-hi! Un esforç sublim que no ha tingut premi. La Unió Esportiva Olot ha perdut els penals a la gran final de la Copa Catalunya contra l'Andorra aquest dimecres a la tarda davant més de 2.600 aficionats a l'estadi municipal. Aquest era el seu aspecte. El tècnic de l'Olot, Pedro Dolera, ha reconegut la seva tristesa a la roda de premsa. Pues ara estic molt trist, molt trist, perquè volia guanyar i mai la tindrem tan a prop. Però molt orgullós perquè crec que l'equip ha jugat de tot a l'Andorra. La primera part ens ha costat una mica, però la segona part ha sigut un festival. És que no tinc paraules per... És que, com sempre dic, el millor sempre diuen que està per arribar, però espero que algú, que avui, Dios Divino, que ens ha pres avui la Copa, ens la torni en format de Lliga o alguna cosa així, no? Perquè ja et dic, és que l'equip ha fet tot el que havia de fer per guanyar, amb personalitat, amb tenir la bola, ser agressius en defensa,
circulant de banda a banda, arribant, ocasions, porter d'ells ha fet que estem parlant d'ayer, no? Vull dir, és que és l'Andorra. Els olotins han donat la cara i han competit de tu a tu contra tot un Andorra de segona A. El cert és que quan semblava que l'Olot no seria capaç de tombar el mur construït pel clar destacat del maig, el porter de l'Andorra, Oier Olazábal, ha aparegut urri per rematar a boca de canó un córner servit molt ràpidament per Uri González. No, porque ya sabíamos, ya le habíamos escuchado también, que y es verdad que los primeros minutos no han sido tan agresivos, pero luego han empezado a apretarnos arriba, nosotros nos ha costado, nos han superado bastante en situaciones de duelos individuales, cuando conseguíamos superar esa presión nos ha faltado muchísima precisión y luego en defensa pues hemos estado bastante blanditos, despistados en algunos casos, poco responsables en otros, entonces bueno, ya sabíamos, ya lo habíamos hablado, es verdad que no hemos tenido mucho tiempo de hablar del Olot y de prepararlo, pero bueno, los habíamos visto, les habíamos analizado, hemos hablado en la charla, sabíamos que aquí hoy con tanta gente, con este ambiente y jugándonos lo que nos estábamos jugando nos iban a exigir mucho y la verdad es que en gran parte del partido nos han superado. Els jugadors d'Eder Sarabia, que venien de perdre aquest dilluns contra la Morevieta, han fet un partit molt seriós. La primera meitat entre Olot i Andorra no ha deixat indiferent als aficionats, que han vist com l'Olot sabia des de l'inici la possessió de l'esfèrica. En aquesta jugada, Marc Mas no arribava per poc a aquesta bona passada d'Arnau Forés, un Arnau Forés que era l'autor del primer xut entre els tres pals de la Unió Esportiva Olot. És aquest. La velocitat d'Àlex Calvo, aquest que veieu, ha fet anar de corcoll la defensa olotina aquest dimecres formada per Jubi i Bernils, que han vist com Álvaro Martín culminava a porteria buida una bona jugada col·lectiva. El gol ha activat els olotins, que han disposat de dues clares ocasions abans del descans. En aquesta, els jugadors van reclamar penal per mans no assenyalades per l'àrbitre. Dolera no amaga la seva opinió. No em fa falta veure-la repetida, és un penal com una casa, no em fa falta veure-la. Estava al costat del quart àrbit, que m'ha dit que no, jo no la veo, no la veo, està ciego. Estava al costat meu, era claríssim, i suposo que la tele s'haurà vist. Jo no he vist la tele ni ningú m'ha parlat res, ni he protestat res, ni perquè al final dibujo la cosa i ets un indígena i te treu en groga, però crec que és claríssim, a l'altra àrea segur que la pita. El guió ha seguit igual a la segona meitat, amb un Olot completament bolcat a l'atac a mesura que avançaven els minuts i un Andorra que ha tingut dues oportunitats comptades d'eixamplar l'avantatge. L'entrada de futbolistes com Mainau o Marroquet han donat molta més frescor a un equip que ha jugat segurament els millors 45 minuts de la temporada. El bombardeig d'ocasions no ha tardat en arribar. Mainau i Urri, els dos amb el cap, han fet brillar Oier Olazábal. Atenció en aquesta. El porter de l'Andorra no ha pogut fer res en el servei de cantonada, això sí, tret molt ràpidament per Uri González, que ha finalitzat Urri per fer esclatar l'eufòria a l'estadi municipal. És aquest. El gol feia justícia a un Olot que ho havia intentat tot per activa i per passiva. Esclat d'eufòria a l'estadi municipal amb el gol d'Urri, que per fi arribava. I en temps afegit, Pedro s'ha tornat a topar amb Oier i el rebuig ha caigut als peus d'un Marroquet que aquest dimecres no ha tingut l'encert que va tenir contra el Mollerussa. A la tanda de penals, executada a la porteria contrària a la de l'afició, l'Andorra ha demostrat la seva qualitat individual. Pedro i Bernils han sigut els únics a marcar i Batalla ha aturat un llançament, però no ha valgut davant un Andorra molt encertat que ha acabat emportant-se la tanda per 4-2. Aquest és el penal definitiu. L'esforç d'avui de l'equip el pagarem diumenge i mentalment veurem com recuperem, perquè és molt difícil fer-los veure que això es continua. Però jo crec que tinc les meves armes, la meva força i em seguiran i ens hem d'aixecar i hem de seguir. Més que aixecar-nos hem de continuar caminant, perquè avui ningú s'ha tirat al terra. Al final és una tanda de penals, que és que ara ho creu. Han fallat Uri i Urri, que són dos excel·lents jugadors. Vull dir que això és caro, però ja no podem dir-se res.
A la sala de premsa, a la roda de premsa posterior a aquest Unió Esportiva Olot Andorra, també va parlar un dels clars destacats del partit, el jove olotí Guillem Terme. Sí, hem acabat el partit i jo la veritat és que tens un sentiment com de tristesa perquè veus que ho tenies entre els dits i se t'escapa a penals, que la sort, bueno, és 50-50, però molt orgullós d'aquest equip, de com ha lluitat fins al final i de la gran afició que tenim. Com l'has viscut personalment, t'hem vist acabar gairebé sense gasolina, no? Sí, agotat. L'Andorra és un equip que, bueno, té la pilota i et sotmet i estàs corrent darrere la pilota la gran part del partit i llavors lo difícil és quan tens la pilota, llavors que quasi no tens oxigen i és difícil mantenir-la, però bueno, hem fet el nostre partit i ens ha donat, bueno, aquest resultat, poder lluitar fins al final de tot. Ho hem dit, l'estadi municipal d'Olot s'ha guarnit aquest dimecres amb més de 2.600 ànimes. L'expectació social i mediàtica era màxima abans de l'inici del partit. Són imatges de l'obertura de portes, ara veureu, una hora i mitja abans del començament del maig. L'autobús d'un Andorra que va arribar amb molta antelació a l'estadi municipal d'Olot. Un estadi municipal d'Olot que de mica en mica s'anava omplint i cadascun dels aficionats anava ocupant els espais buits. Aquesta final de la Copa Catalunya, que amb cartells i aquesta publicitat de la Federació Catalana de Futbol impregnava l'ambient de l'estadi municipal. Com dèiem, un estadi que de mica en mica s'anava omplint amb els diferents espectadors i els diferents aficionats, amb una entrada recentment només comparable al partit contra el Girona aquesta pretemporada o contra el Barça de Xavi l'any 2022. Vam parlar amb molts d'aquests aficionats, alguns que venien de molt lluny, d'altres no tant. Es va omplint a poc, llavors suposo que s'arribarà a omplir tot el que han dit, s'esperen unes 2.600 i pico de persones, llavors jo crec que hi haurà bastanta influència en ambdós equips. Bueno, nosaltres som de Torelló i venim amb tot l'equip de futbol del Benjamià. Ells tot el que sigui futbol ho volen anar seguint i què més bé que venir a Olot a veure la final, està clar. És una d'aquelles que es viu un cop a la vida. N'hem viscut una, però no com aquesta, que és nostra. Aquí ens hi juguem, avui, el físic, tot. Un honor que seria per l'Olot guanyar aquest títol. Pues l'emoció de veure si guanyem ja la nostra primera copa i, pues, a veure. Tota la temporada vinc, aquest any ha anat força bé i, bueno, i avui ja a veure avui si podem guanyar o a veure què, ja. De Ripoll, vinc de Ripoll, vinc per acompanyar el meu net, però a més s'ha d'estar amb l'esport català sempre. I això és una bona oportunitat de participar-hi. O sigui que crec que ens ho passarem bé i bueno, si guanya l'Olot, que tant, no és que tingui una predicció gran, perquè tots dos són catalans, però que guanyi l'Olot. Bueno, jo sóc de Manresa, de Santpedor, i hem vingut perquè hi ha un amic que juga a l'Andorra i ha vingut a jugar aquí. I doncs l'hem vingut a veure. L'Andorra, home, ha de guanyar l'Andorra. Segur que sí. Jo crec que serà una mica intens, però ve que l'equip enxufat i guanyarem, segur. Sí, bueno, sempre és guai que el club pensi en nosaltres i que ens deixin jugar aquí, perquè també tenir l'oportunitat d'estar aquí i jugar com el primer equip doncs, sempre motiva. És molt interessant. I realment veure-ho des de fora impacta més que potser estar dintre. I és important que hi hagi gent i que animi molt avui. Bueno, ens agradaria que un dia poder arribar a que està així ple, però ens suposa un gran pas, ja que l'any passat no hi podíem jugar i aquest any hem fet el pas de poder-hi jugar cada partit. Qui guanyarà avui? Olot! I sense gaire temps per lamentar-se, la Unió Esportiva Olot torna a la Lliga aquest diumenge contra el Vilassar, tercer classificat. El partit començarà a les 5 de la tarda i es podrà seguir en directe, com sempre, a la sintonia de Ràdio Olot des de mitja hora abans. Pues, de moment, demà intentar recuperar cames, a veure com està el parte. Després recuperar caps, perquè, vull dir, torno a dir que és un cop moral fort, perquè al final
si jo estic enfonsat, encara que estigui aquí durant la cara, estàs fotut, no? Perquè dius, hòstia, aquests títols... són moltes eliminatòries, molts partits per arribar aquí, molts esforços, doncs ells estan igual. Però hem de fer-los entendre que això és una copa i que això va de lliga ara i que s'acabó la copa i ara anem a la regularitat i hem d'intentar pues, estar el més fi possible. Està clar que Vilassar el diumenge serà molt, molt difícil, és un Everest que hem de pujar entre tots, però bueno, vull dir, passi el que passi, no, com el que els dic sempre, que no ens podem retreure res a ningú, saps? Si és un tema físic i no arribem, pues ole. Si és un tema tal, el que no pot ser és que estem pensant ja en el partit que ja ha acabat o en el que hem passat avui, que ja no té res a veure. I tornem a la Lliga, tornem a la Tercera Federació, perquè aquests són els partits del cap de setmana. Gram a l'Escala, Sant Cristóbal, Girona B, Mollerussa Prat, l'Hospitalet Rapitenca, Castelldefels Reus, Poble de Mafumet Vilafranca, Peralada Muntanyesa, aquesta Unió Esportiva Olot Vilassar de Mar, com hem dit aquest diumenge a les 5 de la tarda, i per tancar la jornada, aquest Badalona Tona. Repassem un moment la classificació perquè a la Lliga la Unió Esportiva Olot a 7 punts de l'Hospitalet, el seu màxim perseguidor. El Vilassar de Mar, el seu proper rival, ara mateix a 11 punts de diferència a la tercera posició d'aquesta Tercera Federació. No deixem de tocar la pilota de futbol. Anem a repassar la resta de resultats que ens ha deixat o que ens espera, millor dit, aquest cap de setmana al futbol territorial. A la Primera Catalana, aquests són els partits. Bescanó-Mollet, Argentona-Banyoles, Montcada-Blanes, Caldes de Montbui, Bos de Tosca, aquest diumenge a les 12 del migdia. Partit molt important per allunyar-se del descens de l'equip entrenat per Àlex Ferrés i Frank Dorca. Recordeu, aquest diumenge a les 12 del migdia, Caldes de Montbui, Bos de Tosca. Parets-Mataró, Tossa-Cardedeu, Manlleu-Can Givert i Begur-Roses són la resta dels partits. A la Segona Catalana destaquem aquest partit entre el Torroella i el Sant Jaume Olot B, la gran dinàmica que porten els homes de Jordi Freixa, els homes del filial de la Unió Esportiva Olot, que volen allargar les bones sensacions aquest diumenge al camp del Torroella. El partit començarà a 4:45 de la tarda. A la Tercera Catalana, aquests són els partits. Les Preses, Cornellà del Terri, Campordón-Sant Ponç, Besalú-Sant Gregori, Sant Privat d'en Bas, Sarrià de Ter, Sant Joanenc com a Cros, Campdevànol-Hostoles, Abadesenc-Amer i diumenge, l'únic partit que de fet es jugarà diumenge, Garrotxa-Fontcoberta. I a la darrera categoria del futbol territorial són aquests enfrontaments el que ens esperen. Les Planes, Joanetes, Montagut-Les Preses B, Castellfollit-Vall d'en Bas, Serinyà-Camós, Sant Miquel de Campmajor-Mallà, Santa Pau-Sant Roc i, finalment, la canya Atlètic Olot. Xavi Pons, el president de la Federació Catalana de Patinatge, lliura la copa, que ha dormit a casa meva, com a campiones del CPA Olot. El Club Patinatge Artístic Olot torna a la feina aquest cap de setmana, aquest dissabte, amb el Campionat d'Espanya de grups de show i quartets. Quin és l'objectiu? Clavar-lo. Clavar el programa, aquest és l'objectiu. El coreògraf i entrenador del Club Patinatge Artístic Olot, Ricard Planiol, ho té clar. Les patinadores del grup de show gran afronten el Campionat d'Espanya amb una certa tranquil·litat. Recordem que les olotines van ser 9 punts millors que el Girona i 10 que el Tona al Campionat de Catalunya, però tot i això són conscients que no es poden relaxar. La superioritat de les patinadores en les dues primeres competicions de la temporada de ben segur que hauran fet oblidar la mala execució del no em vinguis amb cuentos del darrer Campionat d'Espanya ara fa un any. El tercer lloc obtingut després d'un ball poc net i amb caigudes, això fa un any, les va obligar a decidir entre l'europeu o el mundial. Segons Planiol, les olotines hi arriben amb confiança i amb les idees clares. Jo crec que personalment sí que en són, entre cometes, conscients, però amb una certa seguretat. Ja l'any passat vam veure que eren capaces de girar tot el recorregut que estaven portant, de girar-lo completament en una sola competició. Aleshores, ara que, a més, estem portant doncs, una certa distància i és una coreografia que se senten bastant còmodes.
El Club Patinatge Artístic Olot saltarà la pista aquest dissabte en antepenúltima posició per davant del Condado Gallec i del CPA Girona. Planiol destaca la potència que han demostrat els grups gallecs en els últims anys, sobretot en la modalitat de grups de show petits, on les olotines intentaran millorar el sisè lloc de Catalunya i colar-se entre els quatre millors grups per aconseguir així el bitllet cap a una competició internacional. Però hem de ser molt conscients de que els gallecs ja l'any passat vam tenir, doncs, sobretot en grup petit, doncs, ja va haver-hi una incursió de grups gallecs que es van col·locar, doncs, en places internacionals i ens trobem que en grups grans no ens podem adormir tampoc. El Campionat d'Espanya de grups de show tindrà lloc aquest cap de setmana al Palacio de Deportes de Santander, a Cantàbria. El grup de show gran competirà dissabte en una competició que es podrà seguir en directe a la sintonia de Ràdio Olot a partir de les 8 del vespre. I en ciclisme, una de les curses més antigues de l'estat espanyol, la clàssica Olot Trofeu Festes d'Altura, arriba aquest diumenge als seus 70 anys. Des del Club Ciclista Olot Infantil han apostat per continuar la línia que es va iniciar l'any passat, però més agraït amb un circuit, dèiem, acotat de menys quilòmetres, però més agraït, volíem dir, de veure per als aficionats del ciclisme. Uns 200 ciclistes sortiran des d'Olot cap a Sant Jaume de Llierca i allà començaran un circuit amb una vuitena de voltes al voltant de Montagut, Tortellà i Sant Jaume de Llierca. Segons el seu president, Carles Torrent, el canvi en el recorregut de la passada edició va ser un gran encert. Crec que és un recorregut molt maco perquè és, la veritat és que la gent que ho ve a mirar i això ho disfruta i ho gaudeix, no? Perquè es queda en un punt i pot veure, doncs, això, 8 passades als ciclistes i no una com fins ara quan es feia la Volta a Girona i aquestes coses. I bueno, hem intentat fer una mica el que es fa ara en el ciclisme modern, no? Que són circuits així llargs, però circuits perquè la gent ho gaudeixi, ho miri. Els ciclistes completaran així un circuit total de 150 quilòmetres. Com en anys anteriors, cal tenir en compte que aquest cap de setmana també té lloc al País Basc el Memorial Valenciaga, una de les proves de ciclisme més destacades del panorama nacional. Torrent apunta que, tot i aquest hàndicap, el nivell que es veurà serà molt alt. Aviam, destacats, no ho sé, perquè sé que hi ha una Copa Espanya al País Basc que coincideix amb aquesta data, i suposo que els millors de cada equip s'aniran, doncs, a córrer allà, no? En categoria sub-23, no? Però bueno, és igual perquè al final hi ha aquests nanos que ja no són sub-23, que ja no tenen l'opció de córrer la Copa Espanya, però que tenen 24, 25 anys, que estan al seu pic. I per altra banda, també hem de repassar la resta d'esport que ens espera aquest cap de setmana a la Garrotxa. En futbol femení, la Unió Esportiva Olot rep el Fontsanta Fatjo aquest dissabte a les 5 de la tarda en un partidàs a l'estadi municipal contra el quart classificat. Canviem d'esport perquè en hoquei patins, a la segona catalana femenina, l'hoquei Olot torna a casa després de la desfeta a la pista d'Alcaldes per jugar contra el Santa Perpètua. El partit arrencarà aquest dissabte a les 8 del vespre. En bàsquet també cal recordar que l'equip masculí de la Vall d'en Bas jugarà un partit aplaçat, el seu partit aplaçat, aquest mateix dissabte a les 6 de la tarda. En vòlei, els jugadors de l'equip masculí del Club Vòlei Olot reben el segon classificat, l'Encamp, aquest diumenge a les 6 de la tarda, en un partit previsiblement difícil i complicat per als olotins. I en escacs, un Olot amb 3 victòries consecutives rep el Linars, aquest dissabte a la tarda, en un maig que pot acabar de sentenciar la permanència la temporada que ve a la Divisió d'Honor, la màxima categoria dels escacs catalans. Amb aquest repàs esportiu del que ens espera aquest cap de setmana, nosaltres ens acomiadem, però tornarem el dilluns amb les millors imatges del Campionat d'Espanya de grups de show i quartets de patinatge artístic a Santander. Us deixem amb les millors imatges que ens ha deixat el pas de la Volta Ciclista a Catalunya d'aquest dimecres, o d'aquest dimarts, millor dit. Que vagi molt bé. Adéu-siau i gràcies per la confiança. Que camina pel barri, sap lo que és bo. Camina tranquil·la, sap per què vacila, no té por. Pensar
perquè quan es posem a xalar la vida ja no és tan avorrida. Pensant en un món millor, hi ha molt caliu de la germana que et cabrassa com la llum de la sol. Bomba, bomba, bomba! Espera el sol, el tapant els mals dies. Ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem, tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu.